Amb motiu de la canonització de Joan XXIII, el pare Bernabé Dalmau ha elaborat una guia de lectura a l'encíclica Pacem in Terris, que el papa va publicar poc abans de morir, el 1963. Va escriure aquest text convençut que el diàleg i no les armes és allò que ajuda a solucionar els problemes entre les nacions. El proper 27 d'abril es canonitzaran els papes Joan Pau II i Joan XXIII. Joan XXIII, com a cardenal de Venècia, visità Montserrat, la biblioteca, tingué contactes amb els monjos i ha passat a la història, malgrat el seu pontificat curt, com una persona que va infondre un nou esperit. Tothom li deia el papa bo. Poc abans de morir, va escriure una gran encíclica que ara fa una mica més de 50 anys que va ser publicada. Pacem in Terris, la pau al món. Era la de cristianització de la Declaració dels Drets Humans de la ONU. Era època de Guerra Freda, un moment molt delicat per a la vida mundial. Ell va escriure aquesta encíclica amb la intenció de posar els pilars de la pau al món. No solament la veritat, la llibertat, la justícia, sinó també l'amor, com a especificitat cristiana. Al cap de 50 anys, el seu text, malgrat que el món hagi canviat tant, continua actual. I per això és bo de rellegir l'encíclica i per poder-ho fer, una guia de lectura facilitarà que moltes persones puguin fer el pont entre la situació actual i la de fa 50 anys, quan el papa Joan ens va donar com a llegat aquest ensenyament magnífic sobre la pau al món. El llibre Sant Joan XXIII i la pau del món, guia de lectura a la Pacem in Terris, està publicat a la col·lecció El Gra de Blat de les publicacions de l'Abadia de Montserrat.